Hola, bona nit, soc Anna Besaldú, portaveu del PSOE de l'Ajuntament de Sant Mateu. I per què estic apoyant a Ximo Puig? Pues per tres raons fonamentals. Perquè per ser un gran polític i millor persona entenem que s'han de tindre tres qualitats indispensables. La primera és la honradesa i la humilitat, condicions que sense dubte té Ximo. La segona de les qualitats que té que tindre el nostre secretari general és un seriós compromís, un compromís sincer en la societat valenciana. I este compromís, per supost, que el representa Ximo Puig en el seu projecte Nou Socialisme Valencià. I el tercer, i no per últim, menys fonamental, és la il·lusió en el que lidera i està dispost a liderar este projecte. Il·lusió que ens transmeteix a tots i que des d'aquí vull transmetre-li també a ell per a que d'ara endavant Ximo Puig.